El Reial Mallorca, Antonio Raillo, és el gran interrogant de la setmana. I això que la setmana és ben important, recordem que diumenge el Mallorca jugarà a Cornellà un partit importantíssim contra l'Espanyol. Anant cap a Sant Bibiloni, Jaume, Miquel Verger, jugarà Antonio Raillo o no jugarà? Ens pots treure de dubtes? No podem sortir de dubtes encara sobre si Antonio Raillo jugarà o no diumenge contra l'Espanyol. El que sí que podem comptar de moment és que el central cordobès no entrena amb la resta de companys. Ha escoltat les indicacions del míster abans de començar l'entrenament, les indicacions de Vicente Moreno, però de seguida ha anat a continuar la seva recuperació de la seva elongació amb els fisioterapeutes del club. Recordant que casualment Antonio Raillo ja va ser dubte pel partit contra l'Espanyol, el partit d'anada, va forçar, va jugar. Va recaure de la seva lesió, però sí que va poder jugar. Els seus companys el que esperen és que aquest diumenge també pugui jugar i pugui formar part de l'11 titular del Real Mallorca en un partit molt important a Cornellà del Prat contra l'Espanyol.